Bé, era d'esperar, després de la reunió que varen tenir ahir i del discurs que havien agafat, ja mos esperàvem que mos diguessin trànsfugues, però com he explicat jo, ni ho som, ni m'ho hem anat, ni mos han tret, vull dir que res. Res a dir més. Han estat moltes hores de reunions en el PP de Cap de Pere, però també han estat molts cafès i moltes assemblees en l'assemblea de Cap de Pere de Més per Cap de Pere. El que trec jo de positiu és que l'assemblea de Més està més cohesionada que mai i tenim molt clar què és el que havíem de fer. Entrar a governar i signar aquest acord de governabilitat. Hem posat en comú uns programes municipals i hem prioritzat el poble i hem prioritzat que Cap de Pere arribi on ha de ser i que la governabilitat del poble vagi endavant. Sí, Pentura sí que ha estat més mal d'explicar perquè l'anàlisi de Més per Mallorca és a nivell global i la nostra anàlisi és a nivell municipal.